la Cat, que vinc directament de la feina i no sé si m'hi veuré perquè també començo a veure millor. A veure, aquests aforismes no són ben bé poemes, en llegiré 20 molt ràpid perquè sempre acabo en 5 minuts, o sigui que no em faré pesada. Tracten sobre el tema de la meva biblioteca i dels llibres en general, que és un tema que em motiva moltíssim. Crec que l'home va deixar d'utilitzar les dues cames del davant per arribar algun dia a poder tenir entre les dues mans un llibre. Els llibres de butxaca, editats en rústica, són els més nobles perquè t'acompanyen fidelment allà on vas. Soc rata de biblioteca i també gat. Soc ovella i llop, lluna i sol, víctima i butxí. Com es llegeix un llibre? Començant per la primera pàgina fins a la darrera. Com demostres que l'has llegit? Quan viu dins el que tu escrius. Hi ha passatges d'un llibre que et poden dur a l'Índia, encara que no hi hagis estat mai. Però només vibres quan llegeixes el que sempre has pensat. Quan era petita, a l'agost, m'agradava d'agafar una novel·la de la biblioteca i tornar-la a llegir-la l'endemà. Una experiència d'èxit que m'ha acompanyat sempre, perquè tot i que era petita, ja era una mica gran. Trobo que hem d'agrair la feina de les dones de neteja que no permeten que s'acumuli la pols en els llibres i les prestatgeries. Jo tampoc permeto que els llibres que m'han captivat s'omplin de pols en el meu record. Què cerquem més els poetes? Despullar-nos o cobrir-nos de misteri? Parlar de nosaltres o permetre que el lector s'identifiqui amb el que escrivim? Tenir un sentiment per explicar o explicar-nos un sentiment? No ho sé i crec que no m'importa gens. Les ressenyes de la contracoberta, els pròlegs d'una novel·la mai m'han inspirat. Normalment no es llegeixo, ni abans ni després. Tinc prou vida interior per fer hermenèutica sense apuntador. No treballem amb persones a punt de morir. Aquesta manca de pressió s'agraeix. Treballem amb llibres que cal llegir abans de morir. Escriure pels amics. Sempre ho he fet, sempre ho faré. La vanitat que llegeixi un nombre important de persones que no coneixes és paper mullat. Les lletres dins un llibre de poesia són espurnes del seu autor tocat pel foc. La prosa és més aviat com la lava d'un volcà. A les golfes de la biblioteca hi ha moltíssims còmics en el que en diem prestatgeries compactes. La meva manera self-made d'escriure també vol ser concisa, la de dissenyar minimalista. Hi ha llibres que t'agraden per com són editats, d'altres perquè et fan riure, alguns perquè diuen el que tu penses i n'hi ha que perquè et fan patir. Això mateix em passa amb els homes, però com més madura em torno, més em costa de passar d'aquí, d'aquesta plana. Mentre ordenes els llibres a la biblioteca, una feina molt monòtona, observes que hi ha volums que ningú diria que han de tenir sortida. Però difícilment hi ha cap exemplar que no hagi estat prestat mai. També jo vull trobar el meu lector i que no em llegeixi en diagonal. El treball dignifica, però algú llegint és la millor imatge de la dignitat. Soc com un punt d'aquells, de llibre d'aquells inclosos en el mateix llibre. No serveixo per anar canviant de novel·la. Ja acabo. Diuen que com més persones estimes, millor, perquè una reverbera en l'altra. Hominem unius libri timeo. Temo l'home d'un sol llibre. Diuen que cal estar familiaritzat amb un parell d'autors per a tenir prou bagatge. De tota la biblioteca, 10 exemplars, com de tot el cel, l'ossa major. I també diuen de mi que no faig una poesia gens cursi. Això i dir-me que escric amb timidesa, amb sentit del ridícul, són els millors elogis que em poden fer. Els dos últims. Entre l'olor d'un llibre nou quan fas el procés i l'olor dels llibres vells al magatzem. El paradís en el passat, el paradís en el futur.
Com aquell mirall de la veritat partit en mil trossos que deia Espriu, cadascun dels llibres d'una biblioteca és una espurna de saviesa. Cadascuna d'aquestes notes també vol ser-ho. Ja està.